Bon dia, avui és 10 de novembre i vos donem la benvinguda a Serra al Dia. Neteja de la massa forestal al Pla de les Llomes. Realitzem treballs de neteja i claret sobre una superfície de 67 hectàrees en 2 rodals a la zona del Pla Les Llomes. Unes accions d'aprofitament forestal que venen contemplades al nostre pla d'ordenació i que es duen a terme mitjançant la gestió d'una subhasta autoritzada per la Conselleria. En marxa les activitats al local municipal de la urbanització Torre Portaceli. Les activitats que acollim al local municipal de la urbanització Torre de Portaceli són tot un èxit de participació. Les persones assistents poden disfrutar de ioga, pintura en diferents tècniques i classes de flamenc. Acaben les jornades gastronòmiques i els concursos d'olla amb carabassa. La setmana passada van acabar les jornades gastronòmiques de la carabassa, en què han participat 9 establiments del nostre poble i va incloure una vesprada de degustacions i concurs de decoració de carabasses. També hem celebrat el concurs professional i popular d'olla amb carabassa. Recordeu que fins al 20 de novembre està obert el termini per a sol·licitar l'ajuda al transport escolar.